Segona poesia. Aquesta setmana farem la poesia d'un ocell, el rossinyol, i diu així. El rossinyol. A dalt del pi hi ha un rossinyol que sempre està de panxa al sol. Quan es fa fosc i el sol se'n va, el rossinyol no vol cantar. D'en Bofill, en Puig i en Serra. Bona setmana!